festival de versió original en català impulsat per Òmnium Cultural. En què es basa aquest festival? Doncs, bàsicament, el que tracta és d'impulsar la llengua catalana, però també donar-li als curtmetratges la importància que mereixen. La sessió d'avui és titulada Una mena de joc, que es formarà mitjançant 6 curtmetratges diferents. Ara us els anirem ensenyant. Endavant! El tren de l'alegria de Jordi Boquet, una proposta en la que es plantegen les relacions de poder entre docents i alumnes. Més aviat el que denuncien són els límits als quals cal arribar per ser un gran actor o actriu en un sistema brut i violent. La casa oberta de Julieta Lasarte. La mateixa directora ens convida a un viatge pel passat d'una vivenda familiar, la seva, però també el de sa mare, que serà qui parlarà en veu en off, i la seva àvia, una famosa actriu catalana. Al Nadal toca fusta, de Max Calavera. Un curtmetratge gravat amb pinzellades del cinema slasher, terror i també d'humor. Una corda lligada en l'espai d'Ingrid Ferrer. Un curtmetratge en el que ens endinsem a l'interior de la parròquia Sant Esteve de Granollers de la Plana. Està rodat en blanc i negre i ens conviden a reflexionar sobre el pas del temps i la importància de preservar la tradició. Si mai no ens haguéssim separat, de Marc Esquirol. És un curtmetratge gravat en format analògic en el que bàsicament una parella torna a retrobar-se després d'un temps i en el que les possibilitats del futur i les incerteses del present emmarquen el moment. I finalment tenim Traca, de Marc Camardons. Els maricón i marica que apareixen i reapareixen en converses banals, l'homofòbia interioritzada i la promesa de poder ser desitjat, per violenta que sigui, són pólvora per a un protagonista perdut en la boira d'un context que no l'abraça. Amb l'objectiu de conscienciar la gent i de fomentar l'ús del català i també la visualització dels curtmetratges, les entrades són totalment gratuïtes. Com heu vist, la sala estava prou plena, però encara queda molt camí per recórrer per normalitzar el català als cinemes i els curtmetratges. Però Òmnium Cultural i l'Acadèmia del Cinema Català ho tenen molt clar i estan compromesos amb els canvis socials.